Enguany es commemora el centenari del naixement de Joan Fuster, l'intel·lectual valencià més important del segle XX. Dins de la immensa producció bibliogràfica de Joan Fuster, cal ressaltar la vinculació que va tindre amb les comarques més meridionals del País Valencià, les referències constants que apareixien en la seva obra i l'amistat amb artistes, poetes i escriptors de la contornada. Mira, jo he estat sempre molt preocupat per allò que es diu la unitat del País Valencià, des de Vinaròs fins a Torrevieja, en tots els sentits de la complexitat social, socioeconòmica, cultural. La Biblioteca de la Universitat d'Alacant presenta un recull de llibres i revistes que palesen la relació de Fuster amb les poblacions del sud. A Oriola, fins al segle XVII almenys, els seus habitants parlaven en català. Una tardana repoblació per a cobrir els buits deixats pels moriscos i les pestes va canviar l'idioma, i la proximitat de Múrcia deu haver-hi contribuït molt. A més, podem esmentar diversos estudis i pròlegs a obres d'escriptors alacantins, articles de periòdics i entrevistes. Les narracions d'Enric Valor, però, no es proposen res més. Són, en últim terme, el mitjà de què s'ha valgut ell per expressar la seva coneixença de la terra, de l'espai nadiu, emboirat i patriarcal. En el fons, el que hi preval és la passió descriptiva, i aquesta empeny la prosa de Valor a moments de matisació delicada, en el lèxic i en el dibuix. La geografia literària del País Valencià se'n beneficia indiscutiblement. Lluís Alpera ha escrit poemes d'amor i de mort, els poemes de l'eterna adolescència dels poetes. No hauria pogut defugir uns temes tan psicològicament naturals en un jove i tan notablement tentadors en els models literaris més il·lustres. De fet, Fuster va ser fundador i codirector amb José Albi de Verbo, Quadernos Literarios, una de les revistes literàries valencianes més prestigioses de la postguerra, i va aportar nombrosos escrits com, per exemple, assajos, traduccions, poemes, ressenyes, articles d'actualitat i opinió, fins i tot dibuixos i il·lustracions. El cas és que un dia l'Albi i jo vam decidir fer una revista literària, amb el conegut problema dels diners, d'autoritzacions, etc. I tot això només va ser possible quan el senyor Albi pare va ser secretari de la Diputació d'Alacant i va aconseguir una subvenció de la Corporació Provincial. Primer editàrem 2 o 3 números que es titulaven Quadernos Literarios. Fuster també es va encarregar de la direcció literària de la revista L'Espill, el secretari de la qual va ser el professor de la Universitat d'Alacant, Biel Sansano i Belso. La revista La Rella, de recerca i divulgació comarcal del Baix Vinalopó, es va crear l'any 1983 per un grup de joves estudiants. Joan Fuster va dir que aquest projecte editorial no arribaria al 4è exemplar i es va jugar un dinar amb el Consell de Redacció de La Rella si ho aconseguien. No obstant això, ha continuat publicant-se fins a arribar al número 34 l'any 2021. Per això, Joan Fuster va perdre l'aposta i va haver de convidar-los a dinar. Joan Fuster va mantenir periòdicament correspondència amb escriptors i intel·lectuals de les comarques del sud, com per exemple Lluís Alpera, Joan Valls, Ovidi Montllor, Antoni Miró, Bernat Capó, José Vicente Mateo, etc. Al llarg de la seva vida, Joan Fuster va fer una sèrie de vinyetes i dibuixos amb els quals va il·lustrar algunes obres, com per exemple diverses pàgines de la revista Verbo,